Què passa quan fas el batxillerat a IPSI? Que no et sents sol. Que l'equip docent t'entén, t'escolta i et dona suport. Que vius experiències inoblidables i enriquidores. I que triïs el batxillerat que triïs, estàs triant un batxillerat excel·lent on assoliràs una preparació immillorable per al futur que has decidit crear-te. Amb el compromís per la nostra part, que hauràs assolit una formació integral, acadèmica, humana i cultural. IPSI, compromesos amb tu.